La Festa Major de Manresa tindrà mascaretes personalitzades amb un disseny de la imatgeria festiva. Aquest l'ha fet Dani Hernández Massagú. El conjunt geganter i el bestiari del Correfoc són els protagonistes d'aquest disseny de les mascaretes infantils, obra de l'il·lustrador manresà. Un representa tota la imatgeria dels gegants de la ciutat i en l'altre hi podem veure les diferents figures del Correfoc. Llavors, si voleu us ensenyo. Amb una tenim bé, tota la col·lecció de gegants, els nans, els gegantons, Arau i la Pubilla i els gegants de la ciutat, i de fons podem veure també l'àliga i el lleó, que són com les dues figures així d'animals, de la imatgeria. I en l'altra tenim, doncs, no totes, però bona part de les bèsties del Correfoc. També com que en principi han de ser unes mascaretes, sobretot pels nens, doncs vam reforçar les figures que corresponen al Correfoc infantil. En aquest cas la Tremenda, que és el drac infantil per excel·lència, i al darrere hi tenim els pares de la Tremenda, que serien el drac i la víbria, el nas de sutge, el coll llarg i la mulassa. I a més al darrere hi podem veure les dues figures com més potser terrorífiques del Correfoc, no? L'Asmodeu i la Gàrgola. S'han fet dos tipus de dissenys, un en el qual predomina el blau dedicat al conjunt geganter i un altre en el que predomina el grana amb el bestiari del Correfoc. Se n'han fet 250 de cada model. Les mascaretes són homologades i reutilitzables i es recomana rentar-les a més de 65 graus abans d'utilitzar-la. És un encàrrec de l'Associació Manresa de Festa, perquè jo fa uns quants anys vaig fer aquest llibre, que és un llibre de les figures de la Festa de Manresa, on hi havia doncs, tota una col·lecció d'imants, amb la imatgeria de la ciutat, i en aquest cas, doncs, com que la cosa corria una certa urgència, es van posar en contacte amb mi i em van dir «Ostres, no podríem fer una adaptació a partir d'aquells dibuixos per poder fer unes mascaretes?» I en aquest cas, doncs, bé, la primera idea va ser simplement agafar aquestes mateixes imatges i recomposar-les una mica. Aquestes es podran adquirir durant la Festa Major en les visites guiades de la imatgeria manresana que tindran lloc entre el dijous 27 d'agost i el dilluns 31 al Teatre Conservatori, de 6 de la tarda a 8:45 del vespre. Per assistir-hi cal reservar entrada a les taquilles del Teatre Cursal a partir del 25 d'agost. A més, són unes mascaretes solidàries. Es vendran per 5 euros i els diners recaptats es destinaran a fins socials.